Estimat Reis Mags, la gent està canviant. Diuen que quines ganes de rebre regals. No hi ha motius per celebrar les festes. I ningú no dirà: fem que cada dia sigui especial. Gràcies a nosaltres, tot és diferent. Treballem amb rigor mentre ens divertim. Que la il·lusió sigui la nostra identitat. No és un secret. Els millors regals no són materials. Per les festes i durant tot l'any, Grup Flash per tots. I capgirem-ho tot plegat. Per les festes i durant tot l'any, Grup Flash per tots. Els millors regals no són materials. No és un secret? Que la il·lusió sigui la nostra identitat. Treballem amb rigor mentre ens divertim. Gràcies a nosaltres, tot és diferent. Fem que cada dia sigui especial. I ningú no dirà: no hi ha motius per celebrar les festes. Diuen que quines ganes de rebre regals. La gent està canviant.